Com cada mes d'abril i octubre, la plaça de Can Serra es va omplir de venedors i compradors d'objectes de segona mà. I és que es va celebrar el Mercat Boig, on tothom qui vulgui pot comprar objectes a bon preu o desfer-se dels que ja no utilitza. Acompanyats d'un bon sol, els cardedeuencs van aprofitar per muntar aquest característic mercat, on s'hi pot trobar tot tipus d'objectes, que poden anar des de màquines d'escriure fins a roba, o llibres i còmics. Aquest és el 15è any que celebra i des dels seus inicis no ha parat de guanyar popularitat, que ha fet que aquest hagi sigut l'any amb més gent i ja no s'hi càpiga a la plaça. Qui vulgui aprofitar per vendre o comprar, o tan sols només mirar, pot esperar-se a la següent edició, el mes d'octubre,